Hola, bona vespre. Ja teniu els quals vídeos de notes picades, blanques i negres, després les corxeres. Pues avui vaig a fer-ne un de notes lligades, per recordar el que és el moviment dels dits. Comencem per la nota mi i anem manejant-los d'un en un. I tornem al puesto. Ara comencem del re. I del do al re. Molt es presenta. I després es va utilitzar el metrònom. Posar-lo a 60, igual que fem per comptar la duració, les notes llargues, doncs és bo també a ajustar el moviment dels dits. Primer pensant en blanques. Ho hem fet ascendent, destapant els forats, ara ho fem descendent, tapant forats. Un poquet de costat perquè vegeu que quan alça el dit no me'n vaig molt lluny, no aneu fent los locos. I després el mateix en la mà dreta. I els dits xicotets preparats per una altra lliçó per les claus que n'hi ha ahir. Tenen molta feina els dits xicotets. Podeu anar provant perquè no vos sorprenga quan es tinguin que gastar. Ho hem fet descendent, tapant forats, ara anem a fer-lo ascendent, destapant-ne. En aquestes 8 notes, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, ja podíem fer alguna cançoneta, com era el Cumpleaños Feliz o Ramonet. Després el moviment passa a ser de negres.
12, el si bemol, sense tapar el forat. Si ho sabeu bé, si no, està bé. Què passa després? Quan una vegada dormim això, el que tenim que fer són intervals més grans. Sols a fer d'una nota a l'altra, que es diuen intervals de segona. De la primera a la segona, de la primera a la segona. Tant ascendent com de la primera a la segona, de la primera a la segona, com descendent. Doncs pues ara és menjar dos dits alhora. Perquè és un dit de la mà esquerra i un dit de la mà dreta i tenen que anar a l'hora. Ascendent. Ho fes sense respirar, vosaltres feu la paroneta de respirar. I, com vos dia, porta el metrònom 60. El que heu de fer és, poquet a poquet, anar pujant-li. Primer de 3 en 3. 63. 66. 69. I 72. I a partir de 72, de 4 en 4. Exercicis. Ja sabeu que des de la unitat 4 pa acabant que ven les negres fins la 8 o 10 i degueu adelantar. El que vos dia, a partir de 72 anar pujant de 4 en 4, 76, 80, 84, 88, etcètera, etcètera, fins a arribar hasta el 120. Per què? Perquè quan arribeu a aquesta velocitat podeu tornar arrere al 60 i fer corxeres. És a dir, en un moviment, ara sols fem una nota, pues en un temps, en un colp de metrònomo, fer dos notes. Això són les corxeres, que sí que ho sabeu. Si posem a 60, és el mateix que les negres a 120. Primer faré negra, do, re, i després corxeres. Do, re, do, re, do, i faríem el mateix procés. Començar primer lentament, vull dir, fent moviments conjunts d'un dit i prou, i després alçant-ne dos. Etcètera, etcètera. Eixa serà una altra història. Adeu!